Hola a tothom. En aquest vídeo us explicaré com accedir al vostre correu CPNL, que és on rebreu tots els missatges del vostre professor, i com accedir als entorns virtuals que necessitareu per als cursos en línia. Per començar, heu de fer clic a l'enllaç que teniu en aquest correu electrònic que us hem enviat, o, si no, podeu accedir-hi anant a la pàgina web del Consorci per a la Normalització Lingüística, cpnl.cat, i fer clic directament a l'espai Alumnes. Dins l'espai Alumnes trobareu tot el que necessiteu per seguir els cursos, però abans de començar heu d'estar segurs d'haver activat el vostre correu electrònic cpnl. Si encara no ho heu fet, mireu-vos aquest vídeo i us explicaran com fer-ho. Un cop activat, per accedir-hi, haureu d'entrar aquí a l'espai Alumnes i fer clic a Outlook. Un cop entrem a Outlook, jo ja tinc el meu correu posat, però vosaltres haureu d'escriure el vostre correu CPNL, que ja teniu activat, i fareu clic, i ens porta a aquesta pàgina. Repetim un altre cop el nostre correu CPNL i la contrasenya, que és la que nosaltres mateixos vam escollir en activar el nostre correu. Comencem. Podeu decidir vosaltres si voleu guardar o no el correu. Jo poso que no. I ja accedim al correu. Ara bé, per accedir als tres entorns virtuals que tenim a l'espai Alumnes, hem d'utilitzar el mateix correu CPNL i la mateixa contrasenya. Què significa això? Que si accedim a un dels tres, ja podrem accedir automàticament als altres dos entorns. L'entorn més important per nosaltres és el Moodle, que és on podrem seguir el curs i fer totes les activitats. Cliquem Open ID Connect i ens portarà directament al Moodle, a l'aula virtual, on tindrem el nostre curs, per exemple un bàsic 2, i des d'aquí podrem començar amb el taller inicial. I després ja anirem fent totes les activitats. Si tornem un altre cop a l'espai Alumnes, veiem que hi ha un tercer entorn. Aquest entorn s'utilitzarà menys, però és necessari baixar-se'l al mòbil en el cas de fer alguna tutoria virtual amb el vostre professor. Aquí podreu parlar amb ell o amb els vostres companys, també. L'única dels tres entorns que no heu absolutament de baixar-vos al mòbil, si utilitzeu el mòbil, és el Moodle, l'aula virtual. És important utilitzar-la en línia perquè es va actualitzant i hi ha algunes coses que si baixem l'aplicació no ens funcionaran bé. I això més o menys és tot. Quan entreu al Moodle, a l'aula virtual, si teniu més dubtes ja us podeu posar en contacte amb el vostre professor a través del fòrum o també li podeu enviar un correu, com us vagi millor.